Jo em dic Xavier Zamora i sóc professor aquí al Centre de Santa Perpètua de la Granja Sol de Vila des de fa 3 anys i mig aproximadament, i sobretot el que he fet és cursos amb aplicacions de SAGE, el Compte Plus, Factura Plus i Nòmina Plus. Jo em dic Quinti Ostrell, jo fa uns quants anyets més que estic per la casa, i bueno, fent també docència, sobretot informàtica, doncs, formació didàctic, cursos multimèdia i una miqueta tot el que envolta el tema dels ordinadors. El tema que toco jo a dia d'avui és bastant omnipresent, no? I ens trobem doncs, que els ordinadors en els últims anys han entrat, ens ho han posat molt fàcil, però enlloc ens han explicat com l'hem de fer servir. I en aquest aspecte sí que els hi serveix doncs, perquè és una eina que la troben a tot arreu i la feina que facis normalment la trobaràs. Tots els alumnes que he tingut són alumnes doncs, que coneixen comptabilitat, que coneixen facturació, que coneixen nòmines, però s'hi han trobat que han anat a empreses on l'aplicació que nosaltres hem après doncs, ells no les coneixien. Llavors els ha servit doncs, per conèixer aquestes aplicacions, les coses bones, les mancances que tenen i bueno, doncs, l'adaptació que sobre els seus coneixements ha estat necessària per conèixer aquestes 3 aplicacions. El perfil que ve aquí, el tipus de formació que fem i tal, venen, quan s'apunten un curs és perquè els interessa. Eh? Poc has de fer per motivar-los, sí. Però ja venen bastant motivats. Falta que els expliquis d'una manera que els agradi, que els agradi el tema i llavors ja és la bomba. Però el que et ve aquí és perquè vol aprendre. Un dels aspectes que més m'agrada és la, diguéssim, obsessió, no sé si és potser la millor paraula, però per afavorir la inserció dels alumnes i que tornin al mercat de treball. Altres centres, la veritat és que era, bueno, doncs has fet el curs, ves cap a casa i ja està. Tenim uns funcionaris amb ganes de treballar que es prenen la feina molt en sèrio. I aquest desig que tenen ells te'l transmeten i tu vens a treballar amb ganes. És a dir, la gent que està fent la feina aquí a la promoció econòmica jo veig que és una gent que disfruta amb la seva feina. I penquen de valent. Molt, molt, molt. I per això va com va, eh? Vull dir, els resultats són els que són. Però vull dir, en aquest aspecte, molt bé. Jo moltes vegades ho penso, no? Dius, ostres, quina sort tenen a Santa Perpètua de poder tenir la granja. I l'altra pregunta és a dir, bueno, per què no hi ha més granges? No, dius, bueno, què ha passat a Santa Perpètua perquè hi hagi una granja?